Una clau? No pateixis. Àvia, àvia, màgia! Benvinguts, soc l'Anna de Santiago i avui ens endinsarem en el món màgic del Jardí de la Berta. M'acompanyeu? La màgia secreta del Jardí de la Berta. La Berta era una nena de 4 anys, amb uns ulls tan brillants com les gotes de rosada del matí. Li encantava explorar, descobrir secrets amagats sota les pedres, inventar històries dels arbres del parc. Però mai havia prestat gaire atenció a les plantes que hi havia al jardí de casa seva. Un dia, mentre jugava a fer saltirons pel pati, va trobar una cosa que la va deixar intrigada. Una clau petita i daurada, envoltada d'unes flors blanques que creixien sota un vel roser. «Una clau?» va exclamar amb entusiasme. «Però on deu ser el pany?» Va córrer a ensenyar-la a la seva àvia, que sempre estava al jardí amb les mans plenes de terra i el cor ple de paciència. «Àvia, mira què he trobat!» L'àvia va agafar la clau i va somriure misteriosament. «Oh, Berta, aquesta no és una clau qualsevol, és la clau de la màgia de les plantes. Però només funciona si estàs disposada a aprendre els seus secrets». «Màgia? De debò?» va preguntar la Berta amb els ulls plens d'expectatives. L'àvia va assentir. «Sí, però no és una màgia que es vegi de cop i volta. És una màgia que s'ha de cuidar i esperar. Si vols descobrir-la, hauràs de tenir paciència i seguir les instruccions». L'àvia li va donar una missió a la Berta: cuidar una petita planta que havia estat plantant en un test especial. «Aquesta planta té un secret, però només el descobriràs si la cuides bé. L'aigua, la llum i l'amor són la clau, Berta». La Berta va mirar la planta. Era petita, amb només 2 fulles verdes i delicades. «I si m'oblido d'alguna cosa? O si no ho faig bé?» L'àvia la va tranquil·litzar. «No pateixis, petita. Les plantes parlen. Només cal que les escoltis amb els ulls i amb el cor». Aquestes paraules van deixar la Berta una mica confosa, però també emocionada. Com podia parlar una planta? El primer matí, la Berta va sortir corrents del jardí, amb la clau a la mà. Va mirar la planta i li va preguntar: «Planta, tens set?» Esclar, la planta no va contestar amb paraules, però la Berta va tocar la terra del test amb els dits i es va adonar que estava una mica seca. «Ah, d'acord, vols aigua». Va omplir una regadora petita i va donar-li una mica d'aigua. Va notar com la terra es tornava més fosca i com les fulles semblaven brillar. «Potser això és la màgia que deia l'àvia», va pensar. Els dies passaven i la Berta es va adonar que la planta creixia a poc. Cada matí sortia a veure-la, li donava aigua si la terra estava seca i de vegades li xiuxiuejava històries d'aventures que s'inventava. Però una nit va passar una cosa màgica. Quan la Berta va sortir al jardí, sota la llum de la lluna, va veure que les fulles de la seva planta brillaven suaument, com si tinguessin petites estrelles atrapades dins. «Àvia, àvia, la planta brilla! Això és la màgia que deies?» L'àvia va somriure i va dir: «Encara hi ha més per descobrir, Berta. La màgia de les plantes no només és bonica, sinó que és poderosa. Elles netegen l'aire que respirem, ens donen aliment i fins i tot ens ajuden a sentir-nos millor. Cuida-les i elles cuidaran de tu». Un dia, mentre regava la planta, la Berta va veure una marieta passejant per una fulla i, més enllà, unes abelles volant al voltant de les flors del jardí. Va començar a fixar-se en detalls que mai havia notat,
com les papallones visitaven les flors, com les fulles canviaven de color sota el sol i com, fins i tot, les formigues feien el seu camí pel terra humit. Va comprendre que tot el jardí estava connectat. «És com un ball», va dir emocionada. «Les plantes, els insectes, el sol, la pluja, tots treballeu junts». A partir d'aquell moment, la Berta va decidir que cuidaria no només la seva planta, sinó totes les plantes del jardí. La regava, retirava les fulles seques i fins i tot va començar a plantar llavors amb l'àvia. Un matí, quan la planta ja havia crescut bastant, la Berta va veure que havia fet una flor preciosa, amb pètals d'una rosa suau i brillant. Semblava un tresor viu. Va córrer a buscar l'àvia. «Mira, àvia, ha sortit una flor! He fet màgia! He fet màgia!» L'àvia va somriure i li va dir: «Sí, Berta, però aquesta màgia no només l'has feta tu. És de la planta, del sol, de l'aigua i del temps. Tu has estat la guardiana, la que ha tingut cura del procés. I això, petita, és el secret de les plantes. Ens ensenyen paciència, amor i respecte». La Berta va mirar la flor orgullosa i emocionada. «M'agrada ser la guardiana de la màgia», va dir. Des d'aquell dia, la Berta no només cuidava de les plantes del jardí, sinó que explicava a tothom que la màgia de les plantes no és només en com creixen, sinó en tot el que ens ensenyen. I cada nit abans d'anar a dormir xiuxiuejava la seva planta petita. «Gràcies per ensenyar-me que la màgia més gran és cuidar del que ens envolta». Moltes gràcies per seguir-nos. Fins aviat.